La gran indústria química del territori aposta per la descarbonització. De fet, és el camí que ha d'agafar per no perdre el tren, per seguir sent competitiva. I així va quedar palès aquesta mateixa setmana a la jornada anual de l'Associació Empresarial Química de Tarragona. Avui parlem dels reptes de present i de futur del sector tan potent com és a casa nostra en conversa amb el president de l'AICUT, Ignasi Canyagaral. Què tal? Com està? Benvingut. Bé, moltes gràcies, molt bé. Gràcies per la invitació. Ah, ens diuen de familiaritzar-nos amb conceptes com l'hidrogen circular, baix en carboni, després els tenim de colors blau, gris, verd, que ens sona una miqueta més. Qui és qui en aquesta gamma no?, d'hidrogen i qui, quina és l'aposta que fan des del sector tarragoní? Bé, l'hidrogen té molts colors. L'important és que sigui hidrogen. És un vector energètic que permetrà la descarbonització, però és cert que el desenvolupament dels diferents colors van a diferents velocitats, no? Llavors, si volem descarbonitzar ràpid, més ràpidament, i creiem que és una necessitat, hem d'apostar per diversos tipus d'hidrogen, que són complementaris. No? Clarament, l'hidrogen verd és el vector energètic del futur, fet amb renovables, fet a partir de l'aigua, que no genera empremta i que substitueix, per tant, combustibles fòssils. És una alternativa que arribarà, el que diem des del sector és aprofitem alternatives que tenim, que són disponibles, que estan accessibles ja tecnològicament i que, a més a més, fan servir matèries primeres que generem al propi territori. No? I d'aquí surt l'hidrogen circular. No? Seria semblant a l'hidrogen que es pot fer amb biomatà, és a dir, matà que surt de les granges. No? Aquest se li diu durat, aquest seria l'hidrogen durat, i amb diversos colors. No? Per tant, l'important és que hem de tenir hidrogen i l'hem d'anar generant a mesura que es vagin desenvolupant les tecnologies i sigui competitiu, perquè una cosa és la quantitat disponible d'hidrogen i l'altra és que l'hidrogen que anem generant sigui competitiu per substituir el fòssil que vol substituir el metà en aquest cas i pugui seguir treballant. Si no és competitiu no podrem fer-ho. Com estem en aquest recorregut per descarbonitzar-nos? Hem d'arribar a les zero emissions al 2050. Sembla que queda molt, però no és tant, no, no entenc. Eh? Molt bé, no, no, no queda tant. O sigui, totes les empreses estem compromeses amb l'objectiu de neutralitat climàtica al 2050. I a més a més, Europa té un pla molt ambiciós, que el primer objectiu el fixa el 2030. No? Llavors, han d'apostar per les tecnologies i comença tot per, energi... per projectes d'eficiència energètica. Les empreses ja estem treballant, i ja estem posant en marxa projectes que ens donen major eficiència energètica, que electrifiquem equips, cal... reduint paulatinament el... la generació de CO2. No n'hi no ha prou. Però els projectes que han d'estar en marxa el 2030 s'han de començar a generar a partir d'ara. És a dir, tenen un recorregut fins a la implementació, tres anys de construcció, has de fer el, el disseny del, de la planta, has de tenir el capital disponible per fer la planta. No? Estem parlant de períodes d'inversió llargs, de vuit anys fàcil. Per tant, hem de començar ja per tindre un projecte per descarbonitzar amb hidrogen circular el 2030. No? Per tant, es, el que està fent la indústria és, per una banda, projectes d'eficiència energètica, a la vegada que estem treballant amb el territori, amb l'administració, amb Europa, per desenvolupar aquests projectes a mig termini que per al 2030 ens permetin passar a, una, a un estadi superior no? de, de descarbonització. Juntament parlem només de descarbonització, però no hem d'oblidar economia circular. O sigui, la economia circular va junt amb la descarbonització. Sense economia circular no sobreviurem com a societat i, per tant, també aquí estem apostant anem tard? O, o si no tard, potser no tan coordinats, empresa, sector, no? empresarial, l'administració... quin, quin és el hàndicap no? en, en aquest camí? Bé, jo diria que tenim, tenim un avantatge i un hàndicap, com dius. No? L'avantatge la, és que Covid, a la sortida de Covid i la generació dels Innovation Funds, del Next Generation Funds, o sigui, de tota la, els, els, les ajudes que permetran tot aquest procés de forma accelerada, doncs ho tenim, no? ho tenim sobre la taula, està a nivell europeu eh, sent desenvolupat i per tant és, és clau que, que, que hi apostem. No? Per altra banda, eh, hem de fer pedagogia també des de la indústria en general, des de la indústria química en particular i des de Tarragona, doncs, eh, en aquest cas més concret específic, amb les necessitats que tenim. L'hidrogen verd arribarà, estem tenim projectes d'hidrogen verd al territori, però necessitem tecnologies complementàries. I això doncs, ho hem de posar sobre la taula. A més a més, quan parles anem tard, clar, a Catalunya tenim un hàndicap a més a més afegit, és el desplegament de renovables. No tenim L'hidrogen verd es fa amb energia renovable i no tenim prou renovables avui eh, i no hi ha plans per tenir-ne a, a 5-10 anys vista que ens permetin tindre aquest excedent d'hidrogen verd no? de forma competitiva. Per tant, han de treballar molt més decididament amb el desplegament de renovables. En aquest sentit, el ple del Parlament instava el govern aquesta setmana a implementar no? tot, també totes aquest, aquestes mesures cap a la descarbonització. Suposo que tots ja hem entrat a la roda, anem tard o no anem tard, eh? però hem de seguir apostant a això, a aquestes mesures, i que des de les administracions també es vagi apostant clarament. Sí, sí, eh, està clar, ahir justament doncs, el Parlament no? es va parlar d'hidrogen verd, del desplegament de renovables. Eh, necessitem desplegar-ho de forma urgent, a Catalunya. Lògicament, els electrolitzadors que es faran, es faran probablement amb energia no quilòmetre zero, no feta a casa, no? Però hem d'aconseguir que tinguem electricitat renovable també a Catalunya, no? En, en, tota Catalunya, lògicament, però sense energia renovable serà molt complicada la descarbonització, sobretot pensant en l'hidrogen verd com a vector energètic, no? Ens pot parlar o avançar projectes que veurem aquí, eh, a, a la nostra indústria tarragonina, en el sentit aquest de descarbonitzar-nos? Doncs el, el més eh, evident ho pugui entendre, no? Perquè a vegades parlem molt en genèric, no?, de, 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 de l'hidrogen sí, sí. verd, però potser es materialitzarà i, òbviament, arribaran, no?, I inversions. Bé, aquí hi, han ha, hi ha projectes, eh, alguns amb més amb un estat avançat de detall que altres, però hi ha projectes amb les dues línies, no?, amb l'hidrogen verd i amb l'hidrogen circular. L'hidrogen verd s'ha anunciat un electrolitzador de més de 100 megawatts al territori, liderat per quatre empreses de, de industrials, tres són de l'AICUT, l'altra és Enagas, i per tant això és generació d'hidrogen verd al territori, horitzó 2025, o sigui, estem parlant de terminis relativament curts, que permetran aplicacions actuals que es fan doncs, a, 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 amb, amb emissió de carbó, de CO2, doncs, passar-les a hidrogen verd. No? Aquest és un projecte que ja està anunciat i tirant davant. No? Veurem d'on traiem les renovables per fer aquest hidrogen, però el projecte s'està movent. Segurament serà a través de compres d'electricitat renovable, que no estarà produïda pròpiament al territori, però val igual. I després hi ha la descarbonització dels cràquers. No? A Tarragona sempre diem, des de l'EQT, eh, tenim dues plantes d'Olafines, Repsol i Dau, que són el punt de partida de la indústria química moderna. I és el que permet generar autonomia estratègica al territori. El territori entès com a Tarragona, com a Catalunya, com a Espanya. No? A Europa, un cràquer és un tresor, a casa nostra també ho és. No? I el pla de descarbonitzar el cràquer és amb hidrogen circular. Per tant, hem d'apostar per disposar que aquests projectes d'hidrogen circular vinguin al territori. El projecte d'hidrogen circular requereix captura infraestructures de captura de CO2. Val? Per tant, això és una variable, és una tecnologia existent, al nord d'Europa s'està fent amb subvencions i aquí a Catalunya, a Espanya, hem d'assegurar doncs, que també tenim les mateixes oportunitats. Arribaran subvencions, creu? O estan al darrere? Suposo que estan pressionant sí, sí. en aquest sentit. Aviam, estem, estem en, en contacte molt estret amb el, amb el Ministeri de Transició Ecològica, amb el Ministeri d'Empresa, de, de, d'Indústria, de, de, S'estan desenvolupant els PERTEs, hi ha un PERTE doncs, que està a punt de sortir de descarbonització, que tindrà en compte projectes d'eficiència energètica i projectes també doncs, que vagin amb, amb la línia de, de l'hidrogen. No? És cert que la captura de CO2, sobretot en certes indústries de difícil eh, reducció de CO2, eh, l'hem de tenir en compte. No? I avui encara doncs, ens costa en explicar-nos que part que necessitem projectes de capturació. de CO2. Al nord d'Europa, repeteixo, estan subvencionats, aquí encara no en parlem massa. Però ho estem fent, és la part de pedagogia que deia anem una mica tard, potser sí, però ara és el moment. No? Ara estem definint la llei nacional de, de integrada d'energia i clima, el PNIEC, i és important per nosaltres, per la indústria química, per la cementera també, eh? que eh, aquests, aquestes tecnologies complementàries hi siguin. No? I estem treballant fent aquesta pedagogia, no? tant a Catalunya com a Espanya. Mm -hmm. Com està la Vall de l'Hidrogen? Eh, és un projecte doncs... molt ambiciós que es va presentar en sí, bon plataret, no? La veritat és que s'està movent, eh, s'està definint ara l'equip nou de governança. Eh, el, el, el projecte, lògicament, té un pes específic a Tarragona important, però és de Catalunya. Eh, tenim ja els actors eh, nombrats, hi ha un nou, un nou director, de la, de la plataforma, de la Vall d'Hidrogen de Catalunya. S'estan definint els, els, els objectius, el pla de treball pels, pels propers anys. Estem, té molt bona pinta, és a dir, estem empenyent de manera que això sigui una realitat i sobretot no tant a nivell d'investigació, que ja estan fent els laboratoris, i estan treballant en projectes d'hidrogen. No? Estem pensant més amb la... Tecno aplicació tecnològica d'aquests projectes no? i això passarà i està passant a casa nostra. Mm -hmm tota aquesta transformació de la indústria química, com afectarà, com transformarà també el mercat laboral? Suposo que també tindrà les seves afectacions, llocs de treball, entenc que també de qualitat, eh, diferenciats... La gent, però, no ha de patir per la seva feina. Tot serà progressiu, no? Tota aquesta adaptació també. Nosaltres, eh, com a sector, una de les coses, per exemple, que hem fet ha sigut ja a la web nostra tenir la borsa de treball de totes les empreses en un lloc que puguis entrar i vegis el que hi ha disponible a, a, a tot el sector, no? 34 empreses que som. Afectarà i està afectant, tenim, estem agafant gent, gent preparada. O sigui, I això ho estem treballant molt amb el, amb, amb el Departament d'Ensenyament perquè el programa dual té un valor fonamental en tot això. No? O sigui, hem obert noves línies amb nous instituts la línia que ja tenim consolidada d'operador de planta químic, de tècnic, de laboratori, ens dona molt de valor. Un valor que va més enllà del de que és el territori de Tarragona, o sigui, altres, a empreses multinacionals ens estan preguntant si persones estudiants del dual se n'anirien a treballar, a viure, a altres localitzacions, sobretot d'Europa. Això és valor pel territori, no? Són, són llocs eh, de valor afegit i que necessitarem més, perquè, a més a més, a part del, del creixement, orgànic que pensem que hi haurà és la renovació generacional, que això tampoc para. No? Per tant, cada vegada més els estudiants estan més preparats i al final els que fan anar a la indústria química són les persones que estan les 24 hores al, a les plantes. No? És important perquè la gestió del risc la facin persones expertes no? i això ens ho dona doncs, el teixit educatiu que tenim al territori. Lògicament, a nivell de cicles de grau superior, formació professional de grau superior o a nivell universitari també, no? La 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 complicitat, la col·laboració que tenim amb la URV és, és espectacular. També amb altres universitats, però lògicament la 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 URV aquí tota la, la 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 col·laboració que fem conjunta és és fonamental, no? Què difícil, no presidiu una ecote en canvi constant en aquests moments, no? També? No no és difícil, perquè la tenim un equip espectacular. És a dir, la és relativament senzill perquè tenim un pla estratègic que fixa les línies de treball i tenim nou comissions, que són les que executen la feina. La majoria són persones de la indústria, són els professionals de la indústria que, a part de la seva feina, es dediquen a dedicar temps a, a, tirar endavant projectes conjunts. No? I a part tenim altres, eh, diguéssim, empreses que són sinergies entre nosaltres, bombers del parc químic, a la gestió d'aigües, la gestió de canonades, la, la depuració d'aigües, la, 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 de, la, la regeneració d'aigües residuals, no? Tot això ens permet, el fet d'estar junts, generar unes sinergies que ens donen moltíssima competitivitat. I qui fa la feina, al final, són moltes persones, no? hidrogen és present i és futur, com també ho és el cost de l'energia, que el tenim desorbitat. Com m'està afectant això a la indústria tarragonina, a la indústria química? Òbviament, una necessitat extrema, no?, també a, sí, sí. A aquesta electricitat. Sí, la veritat és que ens està afectant molt. Ens està afectant molt, està afectant a tota Europa, i podries dir doncs, que diferencialment potser a, a Tarragona, a Catalunya, a Espanya, en alguns moments ha sigut inclús menys Eh, difícil que en altres llocs al nord d'Europa on pateixen, per exemple, pel gas, no? per la dependència del gas rus. No? Lògicament, amb la guerra d'Ucrània, que és un, un drama, és un drama, a part, eh, té les implicacions de cost de l'energia, que és el gas i l'electricitat, perquè l'electricitat avui una gran part l'han de fer amb, amb, amb gas, i per tant això té uns costos que han multiplicat per 3, per 4, a les factures, no? Ho veiem com a ciutadans, lògicament, no? Sí, sí. Doncs el mateix, el mateix passa a la indústria, no? Això treu competitivitat. Treu competitivitat, és cert, no només a Tarragona, probablement a tota Europa, però els altres països ens estan mirant i estan esperant. De fet, ho estan aprofitant. És a dir, els Estats Units no té els problemes que té Europa, Orient Mitjà no té els problemes que té Europa, la Xina no té els problemes que té Europa. I estan creixent, i estan preparats, de fet, estan exportant, no? Per tant, és un repte que ho estem notant no només amb el cost de l'energia, sinó en la demanda. La demanda està baixant. Està baixant, o millor dit, estem venent menys nosaltres. Val? Una composició de les dues coses. Per què? Perquè doncs, eh, ens costa més. Nosaltres tenim un... més dificultat per, per generar marge. No? Llavors és una problemàtica que veurem com evoluciona en els propers mesos. Depèn molt també de com anirà la guerra, Uh, però a curt termini hi ha una incertesa en el sistema, no? Uh, pel cost de l'energia i també per la demanda. No? I això fa que doncs, uh, bueno, no estem parlant probablement de uh, d'un impacte amb l'ocupació, perquè estem en bons nivells d'ocupació i estem agafant gent, però doncs, el, el problema és haurem de parar algunes plantes perquè no tenen prou demanda per mantenir-les en marxa durant períodes. Eh? No, no estem parlant probablement avui de, de parades llargues, d'aturades llargues i estructurals, però sí, doncs, ja tenim algunes, algunes plantes eh? al, al, al polígon petroquímic de Tarragona que estan fent en marxa, parat, en marxa, parat, perquè la demanda no hi és la que hi era els primers sis mesos. Eh? Estem parlant d'un escenari que s'ha obert pràcticament a partir del tercer trimestre, no? a partir de l'estiu. Incertesa, s'aguanta el cop de moment, però no sabem quan, és no sabem quan que durarà, és un conflicte que només s'allarga més. No sabem quan durarà perquè hi ha factors que lògicament estan fora del nostre control. La guerra és un clar exemple, no? I per tant, doncs, hem de veure, hem d'estar preparats per aguantar, hem d'estar preparats també per competir. Perquè al final es tracta d'això, es tracta que els productes nostres que de la Ecotex portem més del 60% de la producció. O sigui, no es queda el territori, inclús a Espanya. El 60% va fora. Per tant, això no ho pots fer si no ets competitiu, no? I volem seguir sent-ho, no? Tota la transició energètica, també amb l'hidrogen, ens ha de permetre mantenir-ho, això. No pots posar hidrogen si et costa tres vegades més. Per tant, tota la transició s'ha de fer de manera que seguim sent competitius. A més, la, les xarxes tancades d'energia sembla que no acaben d'arribar mai. Les tenim a tocar sempre, sembla, sí, sí, però no, sí. no, no encara. Eh? Sí, sí. A veure, jo també he de dir que hi ha hagut canvis legislatius que han ajudat a pal·liar la mancança del reglament de xarxes tancades, que, doncs... Eh, és és bastant eh, inconcebible que encara estem com estem, no? Després de molts anys de demanar-ho i de diversos ja anys que semblava que estava a punt de sortir, no? Sembla que estem molt a prop, cada vegada més a prop, estan parlant de de final d'any, com a molt gener febrer, ja estan els tots els documents que recolzen que que que, recolzen que sortirà diuen que sortirà, veurem després quan surti la, la lletra petita. petita, la lletra petita però és important que, que, que tinguem una eina no? per saber les regles del joc no? i sobretot per competir amb igualtat de, de, de condicions amb el, de nou amb el nord d'Europa. No? però també és cert que deia hi ha altres mecanismes que han sortit en els últims mesos, com el, el, pensant en, les empreses electrointensives, que està ajudant empreses doncs, que tenen molt consum energètic per tindre doncs, unes, uns, uns preus, una, uns costos més baixos. No? I això ha sigut alguna cosa, un, un, un mecanisme que ha incorporat el, el Ministeri d'Indústria recentment. No? Per tant, vull dir, és cert que el reglament de xarxes tancades encara no ha arribat, l'estem esperant, és cert també que hi ha per exemple, el mecanisme de, de consumidors electrointensius, doncs, que ens ajuda a, eh, a pal·liar una part doncs, del que no tenim. No? Senyor Canyagaran, la indústria química tarragonina és segura? Eh, quina percepció, òbviament, quina és la, la el missatge que envien vostès a una percepció ciutadana que sovint és de preocupació davant incidents, que es coneixen o com es comuniquen no, a, a aquestes situacions? Què, què, els ha de dir a la, a la ciutadania? Bé, la indústria química és segura a Tarragona. La indústria química Eh, quan mirem els accidents, la història. Quan mirem la història, lògicament, l'accident del 2020 va canviar una mica el paradigma, no? va canviar l'escenari. Eh, és un fet puntual. Abans, i el 2021, per exemple, ha demostrat que la indústria química és segura. És cert que, deia abans, gestionem risc. Som experts en gestió de risc. El risc hi és, treballem en productes inflamables, treballem en productes tòxics, generem petjada. Però amb tot i això, la nostra obsessió, i és una obsessió, és protegir els nostres treballadors. Si els nostres treballadors, i el que diuen les estadístiques, no tenen accidents, excepte, repeteixo, eh, el cas concret, eh, la població es veurà afectada de forma encara molt menor. No? I això és el que ha anat passant durant els 40 anys. No cada vegada, cert, que cada vegada que tenim una torxa com a element de procés, com a element de seguretat pensat per allò, sembla que s'acabi el món, és un element de seguretat. És un element que les noves plantes que es fan, es fan amb torxes. És a dir, és tecnologia del segle XXI. I hem de ser més pedagògics, explicar què vol dir que s'activi una torxa. No? I sobretot hem d'anar plegats també amb l'administració i amb altres, eh, doncs, per exemple, amb, universitat, amb universitats, per explicar quines són les conseqüències de que s'activi una torxa, per exemple, per la població. No? Llavors, doncs, i la part de diàleg i de transparència fa part també del pla estratègic, del nou pla estratègic, i és una que hi estem treballant molt. No? Moltes vegades hi ha les, els disconnects no? entre les expectatives de comunicació, de la rapidesa de la comunicació i del detall de la comunicació. No? I és un problema que tenim també internament. Moltes vegades t'agradaria comunicar però no tens informació. No? I sobretot quan l'altra part espera que comuniquis. No? Llavors estem treballant, i això ho estem treballant amb l'administració, en protecció civil, tenim reunions molt sovint. El, el, el simulacre del 2 de novembre vam treballar junt amb Protecció Civil. Per nosaltres va ser un èxit. És cert que s'enfocava en la resposta ciutadana, no s'enfocava en la gestió de l'emergència en una indústria. Calen fer aquests simulacres. Calen no? fer. I a més a més, el fet de provar l'enviament massiu de missatges crec que va ser un èxit. Perquè al final, Sí que és cert que no tothom, una petita majoria, potser no va fer, no fe, no va fer cas i no es va confinar, però sabia el que ha de fer. És a dir, crec que aquesta part de pedagogia, de com has de respondre a un accident, està més clar ara arrel d'aquell accident. No? I ho hem de fer, ho vam fer al Polígon Sud, probablement a la propera de ser al Polígon Nord, i hem d'anar fent aquests recordatoris a la ciutadania. No? Deixi'm acabar preguntant-li per les infraestructures. Tercer fil, també una d'aquelles coses eternes que tenim aquí al territori, necessiten eh? aquesta sortida urgent, també urgent. per la competitivitat. Uh, és una... O sigui, tots sabem que el, el tren contamina molt menys que la carretera. No? Avui, el 4% dels productes que enviem, que sortim, que surten de Tarragona, va, surten amb tren. No, no és competitiu i no és sostenible ens falta el tercer fil. O sigui, nosaltres fa anys que estem reclamant la possibilitat de sortir directament des de Tarragona amb ample europeu. Sabem que s'està treballant, és a dir, ara no és un problema de falta de, de, de finançament o d'indefinició de projecte. El projecte està definit i s'està executant. Són problemes tècnics d'un túnel doncs, que l'han de modificar. Són, o sigui, el retar els retards que hi ha ara són més tècnics que no polítics o d'econòmics. De, de no? Ja hi vam estar, eh, en aquests... Ja hi vam estar, ja hi vam estar. Per tant, doncs, almenys el, el tram que arriba fins a Tarragona. No? Després ja no vull parlar del tercer fil del corredor fins a Algesires, no? però almenys el parc que no ens interessa a nosaltres se li veu un final, no? però encara no hi som. I després, doncs, lògicament, l'A27 s'ha d'acabar, s'han de... ens preocupa molt les infraestructures elèctriques. O sigui, nosaltres, un dels objectius de descarbonització és electrificar. Uh, per electrificar vol dir que has de tindre més disponibilitat de subestacions elèctriques on connectar-te. Si venen empreses noves pregunta on me puc connectar. Has de donar disponibilitat perquè es puguin connectar a més uh, potència, no? I això també és una mancança, no? Tenim reunions també amb Reta Elèctrica, amb els governs, perquè doncs, una mica és del govern espanyol, una part és del govern de la Generalitat, per disposar d'aquestes infraestructures elèctriques també, no? estem treballant varis àmbits a la vegada. Com a lobby, l'AICU pressionant sempre, no en aquest sentit també l'administració. Fem pedagogia, perquè ho han vist, o sigui, és cert, pressió, però al final fes pedagogia amb el tema de la moratòria d'incineradores... Fent entendre que és necessari. Fent no? entendre que és necessari i fent entendre que moltes vegades no hi ha alternatives. No? Hi havia doncs, un, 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 la moratòria d'incineradores com a indústria i també l'AICUT, doncs hem aportat la informació, no? explicar que hi ha residus industrials que l'única tecnologia disponible avui és incinerar-los. És a dir, si tanques una incineradora de residus industrials, no tens alternativa. No només no vindrà ningú, sinó que algunes empreses hauran de tancar. Això és una realitat tecnològica. Per tant, cal explicar-ho, no? El mateix amb l'impost del CO2. Vull dir, si poses impostos diferencials que només existeixen a Catalunya i no existeixen a la resta d'Espanya o a la resta d'Europa, doncs tens el risc de, primer, perdre competitivitat i, segon, deslocalitzar-te. No? Això ho hem d'explicar. Llavors, és fer pressió? No, és explicar-nos, no? perquè a vegades no hi ha prou informació i aquesta pedagogia crec que és fonamental amb l'administració i amb la societat. Ignasi Canyagaral, gràcies per acompanyar-nos. Tindrem, òbviament, ocasió per tornar a parlar de molts d'aquests projectes que van en anys a vista. A la vostra disposició. Gràcies, gràcies per acompanyar-nos. El president de la ICUTE, de l'Associació Empresarial Química de Tarragona, que ha estat el protagonista avui a l'entrevista al Notícies 12. Gràcies per acompanyar-nos. Bon cap de setmana.